No és una decisió excepcional. Ja vaig dir fa uns dies que no aixecaríem l'emergència i passaríem a excepcionalitat per al cap de 15 dies o al cap d'un mes tornar a l'emergència. En aquest cas, jo en aquell moment vaig dir que estaríem a l'entorn del 25-26%, ara ja estem al 25,4%, penseu que encara segueix baixant aigua de les darreres pluges. La nostra previsió és que a final de setmana estiguem pràcticament a 160 hectòmetres cúbics, per tant la situació permet tornar a l'excepcionalitat. I ens permet fer-ho de forma llarga en el temps, és a dir, no serà una qüestió de 2 mesos, sinó que amb una previsió de les pluges mínimes històriques que hem tingut al nostre país, allargarem aquest estadi fins a final d'any segur, fins a principis del 25, no hauríem, en el cas que plogués el mínim que ha plogut al nostre país mai, no hauríem de tornar a declarar l'emergència. Perquè vull recordar una altra vegada que més de la meitat de l'aigua que consumim ja no ve dels embassaments, però a més tindrem la dessaladora flotant al port de Barcelona per posar-la en marxa si cal, però estarà allà, i a més podem obrir una nova finestra de pluges a la tardor que no cal que sigui una situació excepcionalment plujosa, però sí que dins la normalitat ens permetrà continuar allargant l'emergència. Fins abans de l'emergència sempre dèiem que havíem allargat un any l'entrada en emergència, ara estem en disposició de dir que fins a final d'any, principi del 25, segur que no hi tornarem a entrar, però com hi hagi pluges a la tardor ho allargarem més. L'ampliació de la Tordera i la del Foix no estaran acabades fins al 27-29. Necessitem també una eina de seguretat, com és la dessaladora flotant, perquè crec que cap de nosaltres sap què passarà el 25. Cap de nosaltres sap què passarà el 26, quan plourà. Si tornem a estar en la situació que estem ara, hem d'estar a punt. De fet, si ja l'haguéssim tingut, segurament haguéssim patit una mica menys. Per tant, nosaltres, el que diem sempre, tot allò que hem anat anunciant ho anirem fent, igual, perquè no sabem, no tenim una bola de vidre per saber si plourà el 25 o el 26, per tant necessitem eines per gestionar millor aquesta sequera que hem patit durant 42 mesos, que a veure si és possible, amb totes les eines, l'aigua regenerada, la dessaladora flotant, etc., no tornar a patir tant. No li vull dir, però gairebé m'ofèn, la pregunta. Pensar que jo sortiré aquí a anunciar aquest pas d'un estadi a l'altre perquè venen eleccions. Escolti'm, si algú pensa que això aquest conseller ho fa perquè venen eleccions és que em coneix molt poc. Llavors, nosaltres tenim un pla especial de sequera que ens diu quan hem de passar d'estadi. Si jo tingués la sort de poder encarregar pluja, l'hagués encarregat fa un mes, però no és així.